La verdad es que el acto este cada año se está cogiendo más, un acto muy emotivo que es la lucha por la villa entre el ejército moro y el ejército cristiano, y mañana, como dices, vamos a tener el gran desfile en el que van a participar 21 comparsas que van a llenar de luz, color y música todas las calles de Aldaya. Además, desde aquí invito a todas las poblaciones vecinas a que pase a vernos. Tenemos sillas durante todo el recorrido gratis para que os sentéis, cenéis tranquilamente en la calle y disfrutéis del espectáculo que vamos a dar mañana. Esta nit hem tingut la nit d'ambaixades, la primera nit forta d'estes mes de juliol, que comença ja a poc fins les festes del Crist de les Societats d'Aldalla el dia 6 d'agost. Comencem com sempre, amb els morts i cristians. És de veres que este any ha coincidit, que ha coincidit en la part de l'Orieta, per tant, d'una mesa de combinacions, de tradicions, de recuperar cultura i, sobretot, de fer poble. Jo crec que és una nit especial, els moros comencen en força i demà la desfilada. Tots junts, a veure per els carrers del poble, els moros i cristians palmiters, que després de 8 anys se consoliden com una festa important pel nostre poble. És una festa molt xula que va sorgir fa 8 anys més o menys, va sorgir pràcticament del Facebook i tot això, i està amunt cada vegada més i la gent del poble s'està volcant, tant l'Ajuntament com tot el món. La festa és molt bonica i el fin de setmana té molt bona pinta, has començat molt fort. Del poble i dels pobles de la contornada que vinguen a Aldaya a viure i a veure els moros i cristians. Aldaya és un poble molt fester, molt tradicional i molt bona gent, i a passar-ho bé i festa de moros i cristians. Com a guardiana de Sant Cali no té cap enemic i que sóc paret cristiana! Seran tots passats a Devàlia! Companys! Aldaya torna a ser mora! La veritat és que l'experiència molt xula, hem treballat en Rafa, en Amparo, ho hem passat molt bé. I no ho sé, una responsabilitat, perquè realment inicies la festa i volem que cada any vaig a més i que un acte així vaig aglutinant cada vegada més gent i li vaig agradant més al poble, doncs és important. I a banda, per a mi, representar la comparsa aquest acte també és molt important, perquè són grans amics meus i volia que quedara molt bé i pensé que la gent ha quedat contenta, per tant, perfecte. Pues que això siga com un crescendo, no? Que vaig a tocar cap amunt i que acabe ben alt i no res, i sobretot que gaudim de la festa, perquè que fem poble, que fem germanor, perquè considere que això està fet per això i que cada any siga tot millor, més bonic i que ho gaudim cada any més, en definitiva. Es impresionante, me fica muy nerviosa, pero me ha encantado, muy bonito, para volverlo a repetir. Nos hemos preparado bastante, sí, hemos ensayado bastantes. Soy la capitana, entonces voy a ir ya sueltecita, tranquilita y para pasármelo bien.